ben bé com el trobaríem, perquè de la pluja, tota la gent de córrer les cronos, sabríem que estaria una mica així diferent, però ha anat una carrera bé, amb una miqueta de tràfic de corredors, però ja són coses que passen. I bé, la veritat que les sensacions han sigut bones, hem tingut una bona lluita amb la Magda, hem estat allà les dues mano a mano, com es sol dir, i al final s'han portat ella la victòria, jo la segona posició i mantenir el liderat, així que un bon cap de setmana i ens anem cap a casa contents. Sortit bastant rapidots i ja s'ha fet un grup de 3, en Francesc, l'Oliver Avilés i jo. I en Francesc és el que anava marcant la pauta tota la carrera quasi. I al final ha tingut una miqueta de mala sort i a l'última volta, uns 2 quilòmetres d'arribar, se li ha saltat la cadena i ha perdut una miqueta les opcions de la victòria. Jo veia que ell anava bastant més fàcil que jo, però mira, aquesta vegada m'ha tocat a mi i ell segueix de líder, aleshores felicitats per ell. Un fortíssim aplaudiment perquè que visqui la Copa Catalana Internacional, que visqui el BTT i que visqui l'esport!